Llegim País de neu de Yasunari Kawabata. El record d'una carícia, les gèlides nits de l'hivern, els acords d'una cançó, la remor de l'aigua corrent, el color porpra del cel a poqueta nit, la majestuosa immensitat de les muntanyes, la puresa de la neu, la cremor del foc. Així que els arbres es despullaven i el vent refrescava, en aquella regió començaven els dies grisos i freds. Els cims de totes les muntanyes també emetien un brogit profund, semblant a una tronada, que era conegut com el rumor de la terra. Quan veien la corona nevada i sentien el rumor de la terra, els habitants d'aquella regió sabien que les nevades ja eren a prop. Amb aquella primera neu, les muntanyes més llunyanes es veien amb més nitidesa. Els cedres, que també estaven enfarinats, s'alçaven ben drets del terra nevat com si foren agulles que es volgueren clavar al cel. País de neu ens porta a la costa oest de l'illa de Honshu, l'illa principal del Japó, un racó del món on neva moltíssim per efecte dels vents que baixen de Sibèria. En esta regió, des de desembre fins a maig, tots els camins estan tallats i només funcionen els ferrocarrils. Per als seus habitants, la neu és sinònim d'aïllament. Aïllament, solitud, paisatges evocadors, un món remot. Companyia, delicadesa, intimisme, una atracció profunda. El protagonista, Shimamura, va a País de neu mogut pels seus sentiments en un viatge que oscil·la entre la delectança de la natura i les passions més íntimes. T'animes a llegir la novel·la? Avant! La pots trobar ací. Llegim.